Hola, què tal? Molt bones, sóc en Roger Reixac, tècnic a AODL de Transició Energètica de l'Ajuntament de Sant Feliu. Esperem que estigueu el millor possible i qualsevol necessitat que hi hagi, comenteu-la pel xat, si us plau. En principi parlaré en català, llavors si hi ha algun problema, doncs feu algun comentari i intento traduir el que faci falta. Val? I com que la sessió quedarà gravada, us demanarem que tanqueu la càmera i els micròfons i utilitzeu el xat, no?, per qualsevol comentari. Bé, doncs, la sessió d'avui és la primera sessió, la primera càpsula d'un seguit de sessions, d'un cicle de formacions i xerrades dins del programa Connecta't a l'estalvi energètic. I va en línia per tal de conscienciar la població sobre la importància de reduir el consum, l'ús que fem d'energia, conscienciar la població i informar sobre les possibilitats d'estalvi a nivell econòmic i mediambiental. L'objectiu, doncs, donarem eines, intentarem ser el més pràctics possible per poder arribar a reduir al màxim, minimitzar el cost dels subministraments energètics, reduir l'impacte ambiental que tenim, bueno, ambiental i social, que tenim en el nostre ús energètic i d'aigua, i exposar quins són els nostres drets com a persones usuàries. Val? Compartirem diferents eines, fulls de càlcul, les diapositives, el vídeo que quedarà gravat. Llavors, l'objectiu serà, doncs, anar empoderant mica en mica en temes formatius sobre energia i aportar sobretot, criteri en la presa de decisions. Nosaltres intentarem sempre donar eines per prendre decisions, veure exactament què és el que passa, quins criteris s'han de seguir per tal de decidir un subministrament, unes comercialitzadores, una potència contractada, i veurem com a través de les diferents càpsules anirem reduint bastant el nostre ús energètic i, conseqüentment, els costos derivats. Llavors, com que la quarta edició del Connecta't va finalitzar al febrer i continuarà entre el maig i juny, doncs per això hem decidit fer aquestes sessions, que un cop acabi la sessió formativa, doncs passarem a torn de preguntes, podrem fer debat sobre la temàtica exposada, podrem també fer intentar resoldre qualsevol dubte que generi, sempre i quan sigui dins dels aspectes energètics, no?, drets o què fer, si volem reduir o si hem tingut algun conflicte amb la factura, amb la comercialitzadora. Llavors seran cada dijous, recordeu que hem modificat les hores, serà de 6:30 a 8, i dins de l'àrea de transició energètica s'oferirà a la ciutadania, comerços i empreses. És a dir, va dirigit tant a llars, que acostumen a tenir tarifes 2.0, petits usuaris i usuàries, tant per comerços i petites empreses que, com a molt, tinguin contractada una potència de 15 quilowatts. Val? No us preocupeu, ara acabem de començar el tema de potència, veure quina potència tenim contractada. Això ho veurem avui. Llavors, si hi hagués qualsevol dubte, qualsevol comentari a fer, podeu dirigir-vos a la direcció de correu OGEM, que són les oficines de gestió energètica municipal, o gem@santfeliu.cat. Llavors, les següents sessions formatives aniran sobre drets energètics, ens centrarem també a la sessió del 8 d'abril sobre potència i energia elèctrica, com fer un ús racional de l'energia i què és l'eficiència. El 15 d'abril anirem a veure el control energètic, i on presentarem diferents plataformes, i bé, així fins a 11 sessions, on anirem fent un repàs dels diferents subministraments de gas, d'aigua, ajuts, subvencions, energies renovables, autoproducció o autoconsum, com es coneix més socialment, i impactes ambientals. Val? Llavors,
Després de cada càpsula formativa anirem a torn de preguntes, ja sigui tant de la sessió que s'ha fet aquell mateix dia o de qualsevol altre dubte que tingueu sobre la factura, les factures d'electricitat, de gas o d'aigua. Llavors passem, seguim. Llavors avui bueno, podem veure que sempre intentarem començar per conceptes clau, que per fer un repàs de paraules que s'han de tenir en compte abans de començar. Veurem quin tipus de comercialitzadores hi ha, els períodes de facturació i altres dades de contracte. Els anirem fent un seguiment juntament visualitzant les factures. Veurem la potència contractada, l'energia, els serveis de manteniment, lloguer de comptador impost, i els impostos. I, si pot ser, farem un breu resum al final, doncs veient una eina, un full de càlcul que hem vist per anar detectant. Llavors, conceptes clau. Tenim la potència elèctrica, que normalment es mesura en watts o quilowatts, i és una unitat de mesura que serveix per definir la quantitat d'energia elèctrica o quantitat d'electrons que un aparell utilitza en un moment determinat, com si paréssim el temps, no? Un aparell o tota la nostra llar, tota la nostra casa, des del comptador, val? La suma de tots els aparells en un moment determinat. Per entendre o dir-ho d'una altra manera, quantitat d'electrons que es generen o s'utilitzen en un moment determinat, com si veiéssim el temps, diem que es generen perquè tant pot ser utilitzar-se un aparell, una bombeta, els ordinadors quan estan connectats a la bateria, a la televisió, si paréssim el temps, estan utilitzant una energia elèctrica, doncs aquella energia que s'està utilitzant en un moment determinat es calcula es determina amb la potència d'aquell mateix moment. Val? I la potència de generació és aquella potència que una font de producció, com és la fotovoltaica, doncs està generant en un moment determinat. No? Per exemple, si nosaltres estem utilitzant la rentadora, el forn i totes les bombetes de casa estan enceses i tenim també el rentaplats, el rentavaixelles també encès i posem que estem utilitzant 4.000 watts de potència en total, doncs si tinguéssim una placa fotovoltaica que a les 12 del migdia estigués generant o 10 plaques fotovoltaiques, cada una de 300, no? Com que són 10, 10 per 300 serien 3.000 watts. Val? 300 watts per 10 plaques, 3.000 watts. Llavors, aquestes plaques estarien produint, tindrien una potència inferior als 4.000 watts, val? Que estem utilitzant en aquell mateix moment. Per tant, hauríem d'agafar més potència de la xarxa. 4.000 watts, per deixar-ho clar, són 4 kilowatts. I l'energia que estem comentat que seria l'energia que estaríem utilitzant, 4 kilowatts en un moment determinat, si tinguéssim doncs, aquells aparells que hem comentat encesos al mateix moment, i les plaques fotovoltaiques, posem 10, que estiguessin generant doncs, 3.000 watts, que serien 3 kilowatts, no arribaria a la potència necessària. Llavors, també volem veure l'energia elèctrica utilitzada. L'energia elèctrica és la quantitat d'energia al llarg del temps. És a dir, igual que la potència, hem dit que és en un moment determinat, hem de parar el temps, l'energia elèctrica la mesurem al llarg del temps. No? Unitat de mesura que serveix per definir la quantitat d'energia elèctrica o quantitat d'electrons que ha utilitzat un aparell o, per altra banda, ha generat unes plaques, una central nuclear, una central de gas, l'electricitat que genera durant un temps determinat. Sempre hem de posar doncs, un minut, una hora, una setmana, un dia, un mes, sempre durant una quantitat d'hores. Llavors, per visualitzar-ho, la potència d'una bombeta, LED, per exemple, podria ser de 6 watts. Llavors, per passar-ho a energia, doncs hauríem de veure en un temps determinat. No? Llavors, si aquella bombeta de 6 watts estigués encesa una hora, sense parar, aquella bombeta hauria utilitzat 6 watts hora d'energia en una hora. Sempre hem de dir durant quant de temps hem utilitzat aquella energia. També
Veurem, parlarem del preu, que és el valor monetari en funció d'una variable. La potència, per exemple, l'acostumem a veure en euros, partit, quilowatt i dia. O, en aquest cas, que hem posat 0,1042 euros, partit, quilowatt i dia. Si ho passem a any, hauríem de multiplicar per 365, ho podeu provar amb les calculadores, si aquest nombre el multipliqueu per 365, donaria 38,0434 euros partit quilowatt i any. Veieu, el preu sempre euros partit alguna variable. L'energia, el mateix. Euros partit la variable d'energia l'utilitzada. En aquest cas, 0,129. Això és un exemple, eh? No vol dir que hagi de ser aquest el preu de l'energia sempre. El lloguer de comptador, el preu, doncs, s'acostuma a oferir a euros per dia de lloguer, que vindria a ser el dia de dies de facturació. I després, a diferència del cost, hem d'utilitzar bé els termes. El cost resulta de multiplicar el preu per aquelles variables que fan referència. El valor monetari que resulta de multiplicar el preu de la variable, el preu per la variable o unitat corresponent. Exemple, doncs tenim que per la potència, per trobar el cost de la potència, el que ens ha costat el terme de potència durant un període determinat, val? En aquest cas 30 dies, si tenim una potència contractada de 3 kW, doncs hauríem de fer els factors de conversió corresponents i del preu, si el preu tenim 38, aquest que veiem en pantalla, 38,04 euros partit quilowatt i any, doncs hauríem de multiplicar per la potència contractada, passar-ho a dies i, és a dir, un any, com que tenim el preu any, passar-ho a dies, 365, i multiplicat pels dies de facturació. Això ho heu de veure a la factura, després anirem a veure-ho. Cost de l'energia el mateix. El preu de l'energia, aquest seria un preu molt elevat, ja també anirem a comparar preus d'energia. Euros partit quilowatt hora, multipliquem per una unitat d'energia elèctrica, quilowatts hora, en aquest cas, doncs 150 quilowatts hora. El cost del lloguer és de 0,02663 euros al dia per 30 dies. Val. Llavors, passaríem a veure també què és una comercialitzadora elèctrica. És l'empresa que es dedica a l'activitat de compra-venda d'energia elèctrica per nosaltres. És a dir, tothom ha de passar per un mercat majorista, que ara veurem qui és el mercat majorista, però com que nosaltres no tenim els recursos suficients ni la capacitat ni la informació, doncs ja per això contractem a comercialitzadores que fan aquesta feina. L'empresa que s'encarrega de comprar l'energia elèctrica al mercat majorista per nosaltres, en la factura en base al contracte que tenim establert. L'empresa a qui realitzem un contracte de subministrament elèctric, a qui hem de sol·licitar modificacions contractuals si volem pujar o baixar la potència, si volem canviar d'un període, d'una facturació d'un període a dos períodes, que seria la discriminació horària. També ho veurem avui. Es classifiquen per comercialitzadores de mercat lliure i mercat regulat, que ho veurem, que n'hi ha a mercat lliure hi ha més de 600 i al mercat regulat només hi ha 8. Aquí he posat 600, que n'hi ha més de 600 de comercialitzadores total, val? Però veurem que la diferència entre les comercialitzadores del mercat lliure i mercat regulat. I cada llar, com que ens trobem en un sistema liberalitzat, cada empresa, cada llar, cada organització pot decidir la comercialitzadora que vol contractar. A diferència de la distribuïdora és l'empresa que es dedica al manteniment de la xarxa elèctrica i al seguiment del comptador, és de qui és propietat el comptador elèctric. En cas d'avaries, doncs hem de trucar a la distribuïdora. Si tenim algun problema, si se'n va l'electricitat de la zona, és a dir, que no és un problema intern de la nostra llar, hem de trucar a la distribuïdora. Val? Sant Feliu hi ha e-distribució en redes digitales. I a l'estat espanyol doncs, trobem 333 empreses totals, però hi ha les 8 principals conegudes com l'oligopoli energètic, que tenen empreses dins del grup, dins de cada grup de les 8, doncs trobem que tenen empreses a la comercialització, tenen
normalment dues empreses a comercialització, una empresa a distribució, les distribuïdores, i una empresa que també genera energia, no? Que s'encarrega, doncs, ja sigui centrals nuclears, o també tenen una empresa dins del sector de generació, que veurem també una radiografia. Mercat majorista versus mercat minorista. El mercat majorista és on es fa la subhasta, elèctrica, punt. Nosaltres no hi anem mai, però sí que és important que el tinguem present perquè és on es determinen els preus de la tarifa PVPC, per exemple, o la tarifa indexada, que ho anirem veient què són. I el mercat minorista és el nostre, és on nosaltres anem a contractar per particulars, administració, empreses. Contractem un intermediari, que és l'empresa comercialitzadora, per abastir-nos d'energia. I dins del mercat minorista, com deien abans, és els contractes que nosaltres fem entre hi ha el mercat regulat i el mercat lliure. Nosaltres podem anar tant a un com a l'altre. El mercat regulat, hem dit que hi ha 8 comercialitzadores principals i els preus fixats estan fixats pel govern, estan regulats, i està creada per beneficiar i protegir les usuàries. El mercat lliure, doncs, ja cada comercialitzadora estableix un preu i s'acorda amb les persones que signen el contracte, que volen contractar l'electricitat amb cada comercialitzadora al mercat lliure. Doncs, per fer-nos una idea, per poder dibuixar-ho i entendre-ho conceptualment, doncs estan les empreses de generació, com hem comentat, també hi ha moltíssimes, Endesa, Iberdrola, Naturgy, aquestes també tenen centrals de producció, la xarxa de transport la gestiona Red Elèctrica d'Espanya, la xarxa de distribució, que és de mitja i baixa tensió, o sigui, la xarxa de transport és alta tensió, com veieu aquí, entre 220 kV i 400 kV, la xarxa de distribució més petit de 132 kV, això és on entraria e-distribució, a les llars, aquesta xarxa de mitja i baixa tensió que ens arriba a casa, i distribuïdores, recordeu. I després està l'ús elèctric, no? Que són les llars, les empreses, indústria. Llavors, on trobem les comercialitzadores? Doncs les comercialitzadores operen des de l'ordinador. Simplement han d'entrar a un programa on puguin veure, on puguin enviar les dades de compra d'energia al mercat i després facturar-ho a les persones usuàries. Vale? Envien, per una banda, determinen els preus i, per altra banda, en base al que ha utilitzat, l'energia elèctrica que ha utilitzat cada punt de subministrament, el facturen. Val. Llavors, veiem que tipus de comercialitzadores. Val? Ara farem la comparativa entre mercat regulat i mercat lliure. Veiem que el mercat regulat és on es pot recórrer a la tarifa PVPC, que és un exemple. Ara veurem les comercialitzadores que són. Val? Que és l'antiga TUR, hi ha les 8 comercialitzadores principals, els preus establerts pel govern, el 99, he posat 99,8, però hi ha molt poques que puguin arribar a ser més econòmiques, ja veurem, només les del mercat lliure que ofereixen tarifes indexades, que veurem què és la tarifa indexada, no us preocupeu, es van generant dubtes, anirem resolent al llarg de la sessió, i bueno, el mercat regulat també és el mercat on anirem, on recorrerem per sol·licitar l'ajut del bo social. Atenció, és un ajut, no és un descompte, bueno, és un descompte, però està creat per fer front o acompanyar o protegir aquelles persones que tenen dificultats econòmiques per combatre la pobresa energètica, que tenen doncs, dificultats socials, laborals i necessiten ajuts en temes de subministraments energètics. Val? Per tant, això per què ho diem? Perquè s'han vist molts casos on hi ha persones, famílies nombroses que sol·liciten aquest ajut, però la renta que tenen doncs igual no necessiten el bo social, és a dir, ja tenen un llindar econòmic, una entrada de capital suficient, no? per haver d'evitar demanar aquest ajut del bo social, perquè es paga entre la resta de persones usuàries del mercat lliure i llavors s'ha de fer un bon ús del bo social, únicament per persones i famílies llargs que ho necessitin. El preu de la potència no varia,
no ofereixen serveis ni manteniment d'assegurances i el preu de l'energia és diferent cada mes, depèn dels preus del mercat majorista. És a dir, en base als preus que van sortint al mercat majorista, és el que acostumem a escoltar per les notícies, per la ràdio, avui el preu de l'electricitat ha sigut molt elevat o sobretot a aquesta hora, perquè es creen preus hora a hora. I les factures doncs, són un model bàsic, determinat i establert per fer-ho d'una manera clara. Això també ho determina el govern, que ha de ser d'aquesta manera. Després, cada comercialitzador al mercat regulat tindrà els seus colors i la seva metodologia. Llavors, al mercat lliure hi ha més de 600 comercialitzadores, els preus, tant el de potència com energia, els fixen elles mateixes, el preu de potència estableix cada comercialitzadora, energia, a no ser sempre que siguin preus fixes, sempre són més elevats que el mercat regulat. Si són variables, és a dir, tarifa indexada, doncs s'ha vist ja que moltes de les comercialitzadores que comencen a oferir, que són molt poques, 5, 6, però això anirà cada cop a més, a oferir la tarifa indexada, han aconseguit establir preus per sota del mercat regulat. Ja ho veurem, si no és avui, en properes sessions. Ofereixen descomptes, les podem detectar també perquè ofereixen descomptes, però hem d'anar a veure sempre en base a quin preu, ofereixen serveis de manteniment i acostumen a ser, doncs, a promoure doncs, tarifes o ofertes no? de servei sexis, no? Els hi podien dir sexis perquè els hi posen noms atractius, no? Tempo happy, sempre ganes, tempo solar, tarifes sin sorpreses, tarifa one. Bueno, realment atrau, no? Si et diuen aquest nom és bastant atractiu, però hem d'anar molt alerta, hem de veure en què es basa cada tarifa. Llavors, per tenir-les controlades, quines són? Les del mercat regulat són aquestes 8. Aquí hi ha... Sí, bueno, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pensava, hi ha 7, hem deixat alguna, però bàsicament són les principals. Val? Llavors, cada comercialitzador al mercat regulat val? Té la seva pròpia al mercat lliure també. El Basser, SDP, comercialitzador de referència al grup CHC, és el mercat lliure CHC d'energia i així continuament. Energia Siglo XXI és d'Endesa. La d'Iberdrola és la comercialitzadora Cure Energia. I, bueno, comercialitzadora regulada, la de Naturgy. Rexity és la de Repsol. Llavors, el mercat lliure, a part de les pròpies de cada comercialitzadora, de cada empresa del conegut, famós oligopoli, doncs també tenim altres més petites, com són doncs, Barcelona Energia, Bassols, Catllum, Ola Luz, Factor Energia, i també tenim les comercialitzadores que ofereixen tarifes indexades. D'aquestes també hi ha algunes que es coneixen com comercialitzadores verdes que certifiquen tota l'energia que proveeixen als seus consumidors, consumidores, les seves usuàries, doncs la certifiquen en base a una producció renovable. Llavors, també és una manera de sol·licitar, demanar un altre model energètic renovable, val? I també doncs, promoure i acompanyar, accedir a empreses més petites que puguin doncs, tenir més pes no? dins del mercat elèctric i així es va distribuint el potencial de cada comercialitzadora. En principi, les que tenen un major nombre de clients i clientes són aquestes d'aquí. Llavors, també volíem comentar, com que el ple de novembre de 2018 Sant Feliu va aprovar l'adhesió a la xarxa de municipis per l'economia social i solidària, podeu entrar al web www.xmess.cat. Podem veure aquelles cooperatives de l'economia social i solidària que certifiquen tota l'energia, són renovables i, a més, són participatives, no? Promouen un model energètic democratitzat i participatiu, com són les cooperatives que veiem, la més propera i una de les primeres que es va crear el 2010 és Som Energia, però també hi ha Energètica Valladolid, Coiner Euskal Herria, Nos Energia a Galícia, Megara Solàbria, Eoluz, de València, La Solar, de
Múrcia, em sembla. Exacte. Llavors, totes aquestes queden dins d'una unió de cooperatives que és Unió Renovables. Podeu visitar el web i veureu quins criteris i què és el que promouen. Llavors, important considerar el període de facturació, altres dades de facturació del contracte, les dades de la factura, el resum de la factura i dades del pagament, que són els costos per termes, la informació del consum elèctric, quilowatt, hora dels períodes contractats i els gràfics corresponents, les dades del contracte, dades pròpies del punt de subministrament, val? Atenció al client si necessitem fer trucades o per usuari, atenció, dubtes, qualsevol dubte que tinguem o reclamacions per tema de avaries, urgències, a la part d'atenció al client, doncs podem veure aquestes dades de contacte, el destí de l'import, que és on van els euros que paguem, el detall de la factura on es desglossa de tots els costos, a partir dels preus, allà és on el detall de la factura és on podem veure els preus i la informació addicional, no? Alternatives, el bo social, l'origen de l'electricitat. Llavors, el que farem ara és anar a les factures per veure el detall, diferents factures que hem anat recopilant d'aquest darrer Connected. I veurem diferents, veieu, podem veure diferents models de factura. Endesa, aquesta és la del mercat lliure. Aquí podem veure les dades de la factura, el resum de facturació i dades de pagament. Aquí surten els costos de cada terme. El terme de potència té un cost de 28,14 en aquest cas. Val? Energia, altres, impostos, el total, en cas de serveis de manteniment, val? Aquí també surt doncs, les formes de pagament, l'IBAN, dades bancàries, informació del consum. Aquesta seria un tipus. La segona part vindria a ser, doncs, aquí podem veure les dades del contracte, on apareix el titular del contracte, que aquí per protecció doncs, ho hem tapat, el NIF, totes les dades nostres. Val? Veurem la direcció de subministrament, producte, bueno, i també podem veure la referència del contracte, en quina comercialitzadora estem, la distribuïdora, el peatge d'accés. Una cosa és el peatge d'accés contractat i una altra és la tarifa que accedirem. Aquí és important veure-ho perquè a moltes comercialitzadores del mercat lliure el que fan ens ofereixen un tipus de tarifa que aquí podem veure producto contratado, tarifa luz Endesa, i aquesta només és un període. És a dir, veurem que ens facturaran l'energia només un període, aquest preu, val? 502 kWh que s'ha utilitzat per un únic preu. Val? És possible que al mercat lliure tinguem contractat un peatge d'accés de discriminació horària, però la tarifa que vam signar o que vam acordar amb la comercialitzadora només ens facturi en base a un període. Aquí sortiríem perdent i molt, ja ho anirem veient. Altres models de factura. Doncs aquí, bueno, la primera part no està, però seria similar a la d'abans. El detall de la factura, l'impost. Aquí, com podem veure, la potència, l'import per energia, altres conceptes. Val? Aquí veiem que hi ha hagut algun servei que s'ha fet efectiu i per això estan cobrant aquests costos. Val? Altres models, el de Naturgy, que aquesta es veu bastant, no? Quan es combina gas natural amb electricitat, no es desglossa tant com a les factures que hem vist prèviament. Tindríem una de Somenergia, per exemple. Veieu? Resum de la factura amb els costos de cada terme, l'import de la factura, dades del titular, dades de pagament, informació del consum elèctric. Val? Com que ja ha contractat els dos períodes, doncs ens dona l'energia que hem utilitzat, va pel període 1, el punta, i el període 2, que és el vall, ja ho anirem veient. Les dades del contracte,
que aquí és on veiem l'adreça de subministrament, la potència contractada, en aquest cas 3,6 kW, val? Kilowatts, aquí està la unitat, 3,6 kW. Tarifa contractada, discriminació horària, el número COPS, això és important per si hem de fer canvis de comercialitzadora, si tenim el comptador telegestionat, etc etc. És important que ens anem familiaritzant i, aquí, i sobretot en el detall de la factura. Val? Aquí en el detall és on podem veure tots els costos doncs, desglossats i podem veure els preus concrets que ens estan facturant, val? A la potència, l'energia. Som energia també aportava el bo social, no? Perquè, com hem dit abans, el bo social es paga entre totes les comercialitzadores, val? Del mercat lliure per pagar doncs, els ajuts a aquelles persones, a aquelles llars, a aquelles famílies que tinguin més necessitat. L'impost d'electricitat, el lloguer del comptador, val? Com podeu veure, està desglossat. I aquí tindríem una factura també del mercat regulat, que és Energia 21. Val? Per diferenciar-ho, factura rosa, Energia 21, mercat regulat, les més barates, per demanar el bo social, en diferència a la factura d'Endesa, Endesa Energia Sau, és la del mercat lliure, on sempre trobarem preus més elevats, sempre que comparem. Val? Ja ho anirem veient. Val, doncs continuem amb la sessió i anirem a veure el terme de potència. El terme de potència, com ja hem començat a veure, doncs, va en funció d'euros partit quilowatt i dia. El preu mínim del mercat lliure és 38,04, com hem vist a la factura de Somenergia, per exemple, i el mercat regulat sempre ens pugen un marge de per pagar l'activitat de la comercialitzadora. Val? Però acostuma a ser doncs, 41,4 euros partit quilowatt i any. Aquesta és la diferència. Val? Llavors, segons la potència contractada, aquí el que hem fet és un exercici de veure quina diferència hi hauria entre el mercat lliure i el mercat regulat. És a dir, en principi, si la comercialitzadora al mercat lliure ens ofereix el preu mínim, que és el de peatge d'accés, sense marge de comercialització al terme de potència, doncs veuríem que, en principi, el terme de potència ens sortiria a compte. Nosaltres el que hem elaborat aquí és un quadre després d'impostos, perquè recordem que quan es multiplica, quan es calcula el terme de potència, el cost, val? El cost seria euros només, 9,38 euros, doncs veuríem que en una factura de 30 dies multiplicarem el preu de la potència per la potència contractada, ho passaríem a dies d'un any, com que el preu de la potència està per any, hem de passar un any, 365 dies, i després multiplicar pels dies facturats. Sortiria 9,38. Si féssim el mateix per 41,15643, doncs ens donaria un cost més elevat. Nosaltres aquí el que hem fet és anualment comparar quina diferència hi hauria entre mercat lliure amb el preu mínim de potència i el mercat regulat, que és amb aquell marge de comercialització. Llavors, per potències, si tinguéssim una potència contractada de 2,5 kW a l'any, hi hauria una diferència de 9,90 euros després d'impostos. Si tinguéssim una potència de 3, 11,88. Si tinguéssim una potència contractada de 3,5, val? La diferència no és molt elevada, no és molt elevada anualment. Llavors, això per què ens servirà? Per després comparar-ho amb el terme d'energia i veure si realment surt a compte o no. Llavors, com optimitzaríem la potència? Nosaltres hem elaborat una guia d'ús de la plataforma eDistribución. eDistribución és la plataforma de la distribuïdora i registrant-se doncs, es pot accedir a les dades de màxims de potència. Allà podem veure els pics de potència i podríem optimitzar-lo. Llavors, com que nosaltres hem elaborat una guia i properament en les següents sessions ja la veurem amb més detall perquè avui no donarà temps, doncs ja us la compartirem.
I també ho podem demanar a la comercialitzadora contractada. Hi ha algunes comercialitzadores que ofereixen el servei d'optimització de potència, que veuen quins pics de potència han sigut els de cada mes, els de cada període, i ens poden compartir aquesta informació i ens poden dir si podem ajustar, reduir la potència. Recordeu que ara les potències a contractar poden ser amb múltiples de 0,1. És a dir, jo puc contractar potències de 2,5, 2,6, 2,7, 2,8. Abans era diferent. Abans era 4,4, 3,3 i 2,3. Només teníem dos, tres, com a molt, quatre opcions lògiques. Bueno, podíem contractar més, cap amunt, però estava més limitat. Val. Llavors, què passaria si saltés el comptador? Pot saltar el comptador? Doncs la resposta és que en base als nous comptadors digitals, doncs hi ha un sistema de programació que determina si es talla el subministrament o no. Llavors, hem fet un exemple per una potència contractada de 3 kW. El comptador ja té registrat la potència de referència, que seria la contractada, 3 kW. Llavors, què passa si durant una estona estiguéssim utilitzant el 10% més de potència? Val? O sigui, bueno, anirem veient-ho detalladament, però vaja, si estiguéssim utilitzant 3,3 kW, o sigui, penseu que la potència era en un moment determinat, val? Llavors, el que hem d'imaginar és que seguidament anem utilitzant sempre els mateixos aparells, val? Per exemple, la televisió, l'ordinador, el forn, microones. Llavors, si estem durant una estona en 3,3, si estem durant molta estona, no es tallarà, no hi haurà problema, perquè serà només un 10%. Si ens passéssim al 20%, que serien 3,6 kW en base a la potència contractada, es tallaria al cap de 30 minuts, val? Si ens passéssim al 30%, que seria 3,9 a 20 minuts, al 50% a 4,5 kW es tallaria 10 minuts, i si ens passéssim al 100 minuts, al 100%, que serien 6 kW, es tallaria 1 minut. Però què passa si es para el nostre punt de subministrament, se'ns en va la llum a casa? Cap problema, no s'acaba el món. L'únic que hem de fer és anar al quadre de seguretat, que és el que està dins de casa. El comptador acostuma a estar a fora, apartat de la casa, o a la sala de comptadors, si viu en una comunitat, si viu en un habitatge, doncs segurament la distribuïdora ja la va haver-hi una llei dels darrers anys que obligava a instal·lar el comptador fora de la llar perquè els tècnics de la distribuïdora puguin tenir fàcil accés. Doncs l'únic que hauríem de fer és anar al quadre d'interruptor i l'hauríem de baixar. Anem al de l'esquerra, l'ICP, l'interruptor del quadre de potència, que és el que queda a l'esquerra, el baixem, esperem 15-20 segons, bueno, anem a parar, a aturar els aparells que teníem, llavors el tornem a encendre. I no hi hauria cap problema. La vida continuaria, l'únic que hauríem d'utilitzar, doncs, menys aparells en aquell moment. I abans de continuar, anirem a veure les factures per detectar els termes de potència, val? Acabem de veure el terme de potència, doncs anirem a fer una revisió. Aquí, per exemple, a aquesta factura, podem veure el detall de la factura. Recordeu que el terme de potència, el cost pel terme de potència vindria establert, val? Aquests 28,14 euros, vindria establert en base a la potència contractada, 3,3, per al preu que tenim contractat, com que és una comercialitzadora del mercat lliure, doncs té aquest preu. Veiem que està per sobre, 0,135343, és un preu bastant més elevat. Si recordem, aquí dèiem que el preu mínim era 0,10423, val? Però la comercialitzadora que estem veient ara,
el preu estava a 0,135. Val? Aquí estem pagant un preu més elevat. El marge per la comercialitzadora s'eleva en el terme de potència també. I això ja ho hem de poder detectar. Val? I després ens ho multipliquen pels dies facturats. No? 63 dies, que els 63 dies podríem validar-ho a la part 1 que ens diuen el període de facturació de l'1 de juliol de 2020 fins al 2 de setembre de 2020. Són 63 dies, que és pel qual pel terme que es multiplica, 63 dies. Val? Altres factures, doncs el mateix. Aquesta ja tenia una potència molt elevada, 8,8. Aquí seria important veure els aparells que tenim i veure quins aparells utilitzem a la vegada, però segurament si anéssim a e-distribució podríem baixar bastant la potència contractada si és per una llar. Val? El terme de potència, tornem a veure que és més elevat encara que abans, 0,1403. La potència, el terme, o sigui, el preu per la potència és molt elevat i aquí es multiplica pels dies facturats. Hem d'evitar aquests preus tan elevats. Val? Mira, a la de Naturgy, una qualsevol. Penseu que encara que hi hagin dues persones que estiguin a Naturgy poden tenir preus diferents, però després hi ha altres comercialitzadores que sempre tenen els mateixos preus per tothom. Val? Llavors, a Naturgy aniríem al desglossament de la factura que estaria aquí dalt. Val? Aquí, Naturgy, per l'electricitat, per la potència. A vegades ens facturen períodes diferents, és a dir, fins a una data concreta, que serien 22 dies, ens facturen un preu i els altres 12 dies ens el facturen un altre. Això és perquè la comercialitzadora ha tingut un canvi de preus, pot ser que s'hagi acabat el contracte anual i hagin decidit canviar-ho o una renovació o el que sigui, i llavors tinguin preus diferents. S'ha de veure el contracte per què passa això. Val? Llavors veiem aquí els diferents preus. Aquí, com podem veure, està una mica per sota el preu de la potència que havíem dit. Val? Aquí 0,115, per recordar, el preu era, el mínim era 0,10423 i aquí està 0,1151. I per l'altre període que ens han facturat, o sigui, la resta de dies de la factura, 12 dies restants, no? De l'1 del 10 de 2020 fins al 12 del 10, doncs ens han posat un altre preu diferent, val? Encara més elevat. Val? Hem d'entendre, hem de preguntar a les comercialitzadores per què fan aquests canvis, no hauria de ser habitual. Per exemple, a Som Energia podem veure el terme facturació per potència. Tenim una potència contractada de 3,6 multiplicat pel 38,043, que era el preu que havíem dit que era el mínim. Val? Aquí, en aquest cas, Som Energia no aplica sobrecost en el terme de potència. Ja, val? Llavors es multiplicaria, o sigui, es dividiria per 365, com hem dit abans, i es multiplicaria per 27 dies, que són els 27 dies de la factura. Val? Ho podem veure a la data, període facturat, del 28 de gener al 23 de febrer. Són els 28 dies aquests. Val? Ai, els 27, perdó, 27. I una última factura del mercat regulat. Veiem que són els 380434 que utilitza la Som Energia, més el marge de comercialització per l'activitat de comercialització del mercat regulat. Val? És el marge que serveix doncs, per pagar a les persones treballadores, per pagar doncs, costos de les oficines, tots aquells costos derivats no, que tenen les comercialitzadores i ho han de cobrir d'alguna manera. Val? Sempre el mercat regulat, o sigui, el cost de potència serà una mica més elevat si el comparem amb una comercialitzadora que realment apliqui només el preu mínim del peatge d'accés. No? Se li diu import per peatge d'accés. Són costos del sistema i manteniment, ja veurem més endavant en què consisteix. Val, llavors, seguirem amb la presentació perquè ens estem allargant bastant. Llavors, què més?
Bueno, aquí és on comentàvem el tema de si salta l'interruptor, no passa res, no cal que us espanteu, ja hem vist com fer per si salta, així que no tingueu por en fer potències, però sí que serà important doncs, veure i determinar la potència òptima a contractar en base a Edistribució, que és qui ens marca la plataforma de la distribuïdora, és qui, on podem veure les dades exactes del maxímetre, no? Les potències màximes que hem assolit els darrers mesos, els darrers períodes. Això ja farem una sessió més endavant perquè realment requereix temps. I pel terme d'energia, doncs hem de veure, per tenir referències, al mercat lliure, en cas de que siguin preus fixes, doncs un preu fixe elevat de l'energia seria 0,170 euros al quilowatt hora. I els preus fixes baixos hem arribat a veure doncs, 0,110 euros al quilowatt hora. Recordeu que el preu es determina en euros partit quilowatt hora. I si tinguéssim l'energia utilitzada, l'electricitat utilitzada, doncs ho multiplicaríem i trobaríem el cost pel terme de l'energia. Val? Veurem exemples. En preus de PVPC, els més elevats que hem pogut detectar des de gener de 2020, hem fet un seguiment de diferents mesos, de tots els mesos fins avui, doncs els més elevats els hem trobat per una tarifa d'un sol període, la 2.0A. Els més elevats han estat de 0,1073, val? I els preus de PVPC més baixos estaven a 0,078. Veurem una taula més endavant que fa un seguiment, la recopilació aquesta que us comentem. L'energia utilitzada, doncs, si només tenim un període contractat de peatge d'accés i, en aquest cas, sistema mercat regulat, doncs sortirà clarament que la tarifa és de discriminació horària. No serà ni una tarifa tempo happy amb diferents temps de contractació, sinó hi haurà un sol període, posem-li que podem fer un ús de 150 kWh al mes, 200... És important que ho detecteu a les vostres factures. Ara anirem a veure com detectar-ho, però intenteu anar trobant. Llavors, també tindríem la discriminació horària. Val? Hi ha comercialitzadores que indiquen diferent la tarifa o la modalitat del contracte. Val? Llavors, hi ha com tres tipus de comercialitzadores. Hi ha el tipus de contracte o tarifa PVPC, que és la del mercat regulat. Hi ha la tarifa preu fixa del mercat lliure, no? Quan es contracta alguna tarifa especial cal determinar horaris i preus. Això és un consell que fem. Quins horaris i quins preus ens proposen el contracte, el tipus de tarifa, i la tarifa indexada que hem comentat abans, que és el preu de l'energia està vinculat als preus del mercat majorista. És el que en principi ens facturaria també el mercat regulat. I són aquelles comercialitzadores que ofereixen els preus de l'energia en base als preus de mercat, molt semblant a la PVPC. Com recordem abans, hem estat veient les comercialitzadores indexades i teníem doncs, Pròxima Energia, per exemple, OVO, hi havia tres comercialitzadores que clarament indicaven a la seva pàgina web que oferien la tarifa indexada i, a més, indiquen molt clarament el marge comercial que cobraran cada mes. Si passem a la discriminació horària, que en la major part dels casos veurem seguidament és molt recomanable, doncs per tenir-ho en compte, hi ha com dos moments de l'any que ens facturen en hores diferents. Però atenció, perquè aquest dissabte, el proper dissabte 27 de març de 2021, doncs canviaran el tipus d'horari i llavors passarem de l'hivern que estem ara a l'estiu. Llavors, l'hivern és de 12 a 10, vale? Són 10 hores al dia, aquest és el període més car, el punta, que és el 42% del temps, i el període 2 o P3, a vegades hi ha algunes comercialitzadores que li diuen P3 o ball, de 10 a 12, són les hores més barates. Això ens serveix també per... és una estratègia, és una possibilitat d'estalvi, perquè si nosaltres tenim contractada la discriminació horària, doncs ens permetrà passar activitats de l'horari punta, intentar-los fer
intentar-los passar al període vall i d'aquesta manera podríem arribar a estalviar bastant. I atenció, del 27 de març al 31 de maig. Per què poso 31 de maig? Perquè en principi hi ha una notícia que ens comenta que a l'1 de juny, a partir de l'1 de juny, hi haurà un nou sistema tarifari, que farem una sessió en concret, val? Sobre les noves tarifes i com s'estructurarà. No us preocupeu que parlarem sobre les noves tarifes que entraran en vigor a partir de l'1 de juny. I bueno, abans d'anar a l'exemple, voldria anar un altre cop a les factures per determinar els termes d'energia, val? Perquè els podeu detectar. Normalment ens posen import per energia consumida. Si us plau, intenteu localitzar els quilowatts hora de la darrera factura o de les darreres factures que tingueu a mà. Veiem que és l'energia utilitzada, els electrons utilitzats durant el període de facturació. Aquesta quantitat es pot reduir si utilitzem mesures d'estalvi, que ja farem en sessions properes, val? I podríem reduir el cost. Consegüentment, si en comptes de 502 kWh haguéssim utilitzat menys, doncs, òbviament, podríem reduir el cost pel terme d'energia. I si tinguéssim un contracte amb la mateixa comercialitzadora o amb una altra comercialitzadora, un preu de l'energia més reduït, val? Aquí també ens ajudaria a estalviar, a rebaixar el cost pel terme d'energia. Podem veure també una altra d'Endesa del Mercat Lliure. Val? Aquí havia utilitzat 612 kWh en 2 mesos. Val? Era una factura de 63 dies, val? 2 mesos. Bueno, segurament és una mica elevat, 612, hauríem d'intentar que estigués entre 200 i 300 euros al mes, no? Però també depèn de les condicions de casa, depèn dels aparells que tinguem, llavors hem de tenir en compte diferents opcions. Però objectiu sempre anar reduint aquest ús elèctric. I aquí el terme d'energia, com hem vist abans, és encara més elevat, 0,165. Per això surt una factura bastant elevada, o sigui, un cost pel terme d'energia de 101,58 euros per 63 dies, és bastant elevat. El cas de Naturgy, doncs teníem... Recordeu que això no és la tarifa de discriminació horària, tenint en compte que aquí ens posa el període facturat a un preu, val? I l'energia utilitzada durant aquell període facturat. Això vol dir que només ens facturen en base al mateix preu per les 24 hores del dia. I després, quan s'acaba el 30 de setembre, de l'1 d'octubre al 12 d'octubre de 2020, doncs tenia un altre preu. Per això el modifiquen i s'ajusta a les condicions del contracte o el que sigui. Val? I com que és un període més reduït, de 12 dies, doncs, clar, el primer període seria... és que és complicat perquè utilitzem el mateix terme, període, però en veritat aquí seria nombre de dies, no? El nombre de dies de 9 de setembre a 30 de setembre, que serien 22 dies, doncs s'ha utilitzat 176 kWh aquest preu, vale? Que ens factura. Amb Som Energia, doncs, aniríem... aquí sí que té contractada la discriminació horària, aquí es veu clarament, no, com indiquen P1 del període 1 i P2. No és com abans que deien de tal dia a tal dia, sinó aquí són les hores, val? Les hores determinades que ens haurien d'indicar, ja sigui a la pròpia factura o al web, val? Al web ho indiquen clarament. Però, vamos, que és durant, o el contracte també surt indicat. Val? Llavors, aquí l'energia utilitzada al període 1, aleshores punta per al preu que hi havia en aquell moment. Val? És una factura de... A veure si ho posava... aquí, del 28 de gener de 2021 al 23 de febrer, així que és una factura recent. Llavors tenia aquests preus.
i el període 2, 160 kWh per el preu del P2. Val? Si tenim hàbits de consum, els passéssim aquí, doncs ens cobrarien els kWh a un preu més reduït. Per això és un molt bon consell i una molt bona mesura per començar, passar-nos a la discriminació horària, que quedi clar que ens facturin en base a aquests períodes. Val? I el mateix per la factura del mercat regulat, que aquí també és discriminació horària i, a diferència de la energia, aquí en comptes de posar P2, posa P3, però vaja, que és el mateix, és discriminació horària. I aquí ens indica, per una banda, el peatge d'accés i, per altra banda, el preu de l'energia. Peatge d'accés pel P1 i pel P2 o P3, i després l'import per el cost de l'energia, l'import que ha tingut doncs, l'energia, que ha sortit l'energia durant aquell mes, no? Aquells 28 dies. Val? Llavors, el que veurem a una calculadora, que veurem després al full de càlcul, veurem com es suma P1, el peatge d'accés, més l'import pel cost de l'energia. Val? Aquests dos seria P1, la suma d'un més l'altre, i després el P3 o P2 o P3 sumaria també corresponentment. Val? Però aquí ens posen el resultat final. Val? Bueno, llavors aquí teníem un exemple. No? El febrer de 2021 es va utilitzar 100 kWh i d'energia elèctrica un preu de 0,09283. L'energia utilitzada, 100 kWh, el preu de la PVPC, el peatge 2.0 a aquest preu. Val? Llavors, aquí el que farem, aquest exemple, doncs, serà comparar entre un període i dos períodes. Val? El mateix mes, és a dir, el febrer de 2021, el preu dels peatges de 2.0 de discriminació horària van ser el període punta, PU. Això és de preus de referència del mercat regulat, la PVPC. El PU va ser de 0,114328 i el període de vall, P2, P3. Ara veurem d'on podem treure aquests preus. Doncs el que acabem formulant és una taula, val? Que surt a compte o no. O sigui, com que hem dit que l'energia utilitzada són de 100 kWh, val? El que es compara és, per un únic període, si hem utilitzat 100 kWh, quin preu tindríem? Ai, quin cost hi hauria? Doncs aquí no l'hem posat, però anirem a veure a la taula. O sigui, una taula, un full de càlcul que podrem veure concretament com hem fet aquest estudi, no? I hem vist que surt a compte contractar la tarifa horària fins al punt que el període punta, el període 1, el més car, doncs arriba a ser un 75%. És a dir, si havíem utilitzat 100 kWh al període 1, no? L'exercici posava, si en cas de que utilitzem 100 kWh, després el que es fa de discriminació horària és aportar diferents quilowatts hora, diferents consums a cada període. Val? Llavors, fem la hipòtesi de que tots els 100 kilowatts hora s'utilitzessin al P2, el període més barat. Doncs la diferència abans d'impostos seria de 5,44 i després d'impostos seria de 6,91. És a dir, que estaríem estalviant, si ens passéssim, a discriminació horària, 6,91 euros. Val? És important també fer els càlculs després d'impostos, perquè els impostos també augmenten el cost i, paral·lelament, ens ajuden a estalviar. O sigui, hi ha més estalvi un cop fet els anàlisis després d'impostos. Llavors, anem fent el mateix, posant un percentatge a l'energia PU, que és la punta, la més cara. Si ho haguéssim utilitzat d'aquests 100 inicials, no, que volíem comparar, 10 els haguéssim utilitzat al període punta car i 90 al vall, que és el barat, doncs la diferència, comparant el cost només pel terme d'energia, ha sigut de
4,70 i després d'impostos 5,98. I així anem fent el mateix, val? 30 kWh pel període 1, 40 kWh, val? I anem fent, fins que arribem al 75%. És a dir, si utilitzéssim 75 kWh al període més car, llavors aquí ens sortiria negatiu. Llavors aquí ja no sortiria a compte, però en el que portem d'anàlisis, de factures i d'estudis, no hem vist cap cas que hi hagi un punt de subministrament, ni tan sols comerços, que utilitzin més de 75% d'energia al període punta. Normalment, com que sempre hi ha un ús energètic elèctric al període 2, bastant considerable, doncs mai arriba a aquesta quantitat, a aquesta proporció del 75%. Llavors, sempre, sempre, tots els punts que ens han arribat, hem fet l'estudi i sempre hem recomanat passar a discriminació horària. Així que no tingueu por a fer aquest canvi a la discriminació horària perquè és molt recomanable. Penseu que és el màxim de temps, està amb el 58% del dia, llavors és molt interessant i necessari, recomanable, tenir contractada la discriminació horària. Val? Llavors, abans de passar als serveis de manteniments, anirem a la fulla de càlcul, val? Per poder ja fer aquestes comparatives. Bueno, abans d'anar a fer el comparador de tarifes, anirem a veure els preus que hem anat recopilant. Val? Aquests són preus que hem recopilat, que els podem trobar a una pàgina web que us pot semblar molt interessant. Nosaltres anem a una web que és d'Alumnios, que és de Red Elèctrica d'Espanya, i nosaltres el que podem fer és, veieu, aquí li diem, us passarem l'enllaç perquè podeu visitar-lo, podeu buscar per Google, cap problema. Si poseu Lumios o Google o Ecosi, el buscador o cercador que tingueu a casa que utilitzeu, nosaltres recomanem Ecosi perquè així es planten arbres, és un cercador molt interessant i social, que vetlla pel medi ambient i per la societat, pel bé comú. Llavors, bueno, centrem-nos ara amb la cerca de preus. Val? Estem amb Alumnios. I aquí el que podem fer és veure quins preus hi ha hagut de mercat. No ens serviria per la tarifa PVPC i per les tarifes indexades, per veure quin preu ens hagués sortit. Llavors, nosaltres el que li podem dir, o sigui, normalment ens ofereixen preus durant un període determinat, val? Pot ser un període ja sigui mensual o de 3 dies o de 5 dies o de una setmana o un mes o fins i tot un any. És a dir, podem anar al 2020 o 2021, fins i tot. 2021 anirem al gener i direm fes fins al 31 de gener de 2021 i de l'1 de gener. O sigui, un mes. Farem el gener de 2021. Llavors, aquí podrem veure, li hem de posar una energia utilitzada. Llavors, si li posem 100 kWh, com hem vist a la factura d'abans, és el 100 kWh que hem utilitzat, que li diem aquí, per el preu del peatge d'accés, que sempre serà el mateix. De moment, o sigui, tots els mesos, si feu la comparativa, aneu canviant de període, veureu que és el mateix. 0,044027 euros al quilowatt hora, el multipliquem per l'energia utilitzada, ens dona el 4,40. I després el cost de l'energia, això és el que anirà variant, val? És el que varia el preu de mercat, el mercat a la subhasta, al pool, val? El mercat majorista. Això és el preu que varia hora a hora, dia a dia, mes a mes. Val? Cada hora té un preu diferent. I nosaltres, o sigui, el que fa la calculadora aquesta és donar-nos un preu promig. Val? I es multiplica pels quilowatts hora que s'han utilitzat, que nosaltres l'hem dit aquí. Val? Llavors, ens surt un cost de 13,22. És a dir, si haguéssim utilitzat, després faltaria afegir-li l'impost elèctric i l'IVA. Val? Però, en principi, si volguéssim només extreure el cost pel terme d'energia, doncs serien aquests 13,22. També podríem fer d'un any, si volguéssim. Podríem anar al 2020 i li podríem dir, doncs, digue'ns el preu promig que hi ha hagut durant el 2020. Llavors, aniríem de 1 de gener de 2020 fins a desembre de 2000,
2020, el 31 de desembre de 2020, ja ens donaria un altre cost de l'energia. Veieu, el peatge d'accés és el mateix, perquè són preus fixos regulats pel govern i aquests no varien, però el que varia és el cost de l'energia. Val? I llavors, aquí les comercialitzadores del mercat lliure que ens ofereixen preus fixes acostumen a afegir un marge comercial extra. És a dir, hi haurà aquest preu, peatge d'accés, el cost de l'energia, més un marge de comercialització. Per això veurem preus més elevats normalment, perquè també han de tenir en compte un marge propi. Val? I alguns doncs, intenten ajustar-ho i altres doncs, realment se'n van moltíssim. Val? Això seria un preu promig bo, 0,09513, val? El 2020 diguem que va haver-hi un preu promig de mercat prou bo, perquè abans hem pogut veure els preus molt bastant elevats i la diferència, i això per una tarifa 2.0A. Eh? Després podríem anar a calcular la discriminació horària i el DHS, val? Que això seria per vehicles elèctrics i ja no el veurem. Ens quedarem aquí a 2.0 DAK. Doncs aquí és el que dèiem, no? Si de 100 kW 100 els 0 al període de punta i 100, nosaltres el que hem anat fent abans a la fulla de càlcul era anar jugant amb aquests preus, val? Llavors és anar canviant i anar veient com evoluciona el cost pel terme d'energia per P1 i per P2. Val? Llavors es tracta d'anar fent la comparativa. Ostres, i si... Bueno, quedem-nos amb aquest preu. Si tinguéssim 0 kWh al P1 i 100 al P2, tindríem un cost pel terme d'energia de 4,66. Això... Clar, estem fent amb els preus d'un any, eh? O sigui, aquí hauria de ser molt més elevat. Anem a un mes, potser, al gener de 2020. Per què fem un mes només? Ai, què passa aquí? 2020. Vale. 31 de gener. Val. Ara sí, seria de l'1 de gener 2020 al 31 de gener 2020. Doncs tindríem que ens sortiria aquest preu. Val? Sempre mantenim el període, sempre que vulguem jugar a veure com evolucionaria el preu. Si en comptes de 0 haguéssim utilitzat 10 al període car i 90 al període parat, doncs començaria a augmentar el cost pel terme d'energia i així anar augmentant. 20 pel període 1 i 80 pel període 2. Veus? Cada cop va augmentant més el terme. I el període de facturació el deixem estable. Val? És una manera també per anar aprenent, per anar entenent com funciona. Val? Si no, canviem el període de facturació on els preus es mantenen estables, però sí que anem veient quan podríem estalviar si passem l'ús elèctric, els quilowatts hora, del període car, el període punta, al període barat. Val? Ja per última, per provar, doncs, si haguéssim utilitzat el 100 al període i haguéssim aturat el comptador a totes les hores del període 2, vall, doncs, pel terme d'energia doncs, hagués pujat fins al 12,54. És molt interessant anar fent això i anar entenent-ho. I qualsevol dubte, qualsevol inquietud que vagi sortint d'aquest exercici o d'aquesta teoria, si us plau, feu-nos-la saber. Llavors, continuarem a la presentació. Llavors, aquí és l'exercici que hem recopilat, val? Us passarem aquest full de càlcul. Podeu utilitzar-lo, és l'energia utilitzada. Val? És el quadre que hem mostrat prèviament. Energia utilitzada, podem posar 100 kWh. Les caselles que estan en gris són les que podem canviar. Les altres no les canvieu. Val? Intentem no canviar-la per poder veure l'exercici. No? Aquí el preu sí que el podem canviar. Si tenim un altre preu de referència pel període per P1, val? Doncs podem posar el que hi havia abans, no? A la factura, per exemple, hi havia aquesta factura de
d'essa 0,15144 0,1544, val? I etcètera, i més números. Val? Llavors, per què surt aquest nombre tan elevat? Perquè són... Ah, perdó, m'ha faltat el 0, 0,1544. Val, ara sí, i sortiria 15,44. Llavors, aquí també posaríem preus de referència d'alguna cosa que volguéssim, o sigui, d'alguna referència que volguéssim comparar per discriminació horària. El període de punta, el període car i el període de ball. Val? Llavors, aquí, conseqüentment, podríem veure doncs, com va evolucionant les diferències, no? Si canviant la proporció, val, això ja està tot registrat. Val? El període 1 seria de multiplicar 0% de l'energia utilitzada, període 1, val, aquí 10% serien 10 kWh i aquí doncs, la resta, 100 menys el que nosaltres li diem a P1, val, que seria la referència, el percentatge de P1, P punta. Val? Això sempre comparant amb l'energia utilitzada en un sol període. Val? Podem anar jugant amb aquest. Podem posar 3.000 kWh, això seria anual, si volguéssim fer comparatives anuals, no hi hauria cap problema. I la diferència després d'impostos doncs la tindríem aquí. Val? Depenent dels preus que posem, doncs, on sortiria? Si li posem cap al P1 punta tenim 0,15, que seria un preu bueno, bastant elevat. Per exemple, a veure, aquí teníem altres, per exemple, el de som energia, 0,147 i 0,0175. 0,147 i 0, oh, la meva memòria és justa. 0,075. Vale. 0,75. Doncs tot canvia. Vale? Podem jugar amb aquests preus i la taula resum està referenciada als resultats que surten aquí dalt. Val? L'important aquí és tot desglossat, no? Els quilowatts hora que s'utilitzarien a cada període, depenent del percentatge del període punta, el període car, el període més elevat i com es distribuiria entre P1 i P2. Val? El cost, això doncs, resultaria de multiplicar el preu P1 que hem posat aquí amb l'energia utilitzada durant el P1. Si sempre fos el mateix, val? El preu fos el mateix i estem suposant que el 10% de l'energia s'està utilitzant al període punta, al període car. Ara recordem que aquí surt 300 perquè li hem dit que eren 3.000 i el 10% de 3.000 són 300. Val? Doncs aniria fent càlculs i podríem anar veient com va evolucionant. Val? I com hem vist abans, doncs, clar, aquí com que hem posat un preu d'energia P1 molt elevat, doncs no sortiria a compte, però llavors hauríem de veure, o sigui, sortiria a compte sempre, però hauríem de fer això normalment amb preus de la mateixa comercialitzadora, és a dir, si tinguéssim el preu de som energia de referència, perquè hem posat els de la discriminació horària, val? Aviam, el podem trobar aquí. Seria abans d'impostos, sobretot, de 0,129. Val? Llavors, sempre intentem fer-ho amb la mateixa comercialitzadora, val? Perquè, bueno, per ser una mica més curoses amb la diferència. Llavors, aquí veuríem que justament el 75% no, ens quedaríem igual, però més enllà del 75%, ja començaria a sortir més econòmica un període. Hem vist que no és recomanable això, com hem comentat. I bé, ja passaríem al final de la sessió de les diapositives.
tornem a la presentació. Val? Llavors, els serveis de manteniment. Val. Què són els serveis de manteniment? Són els serveis addicionals que ofereixen únicament al mercat lliure, que podrien incloure reparació, avaries urgents i revisions. Serveixen per mantenir de bona qualitat dels aparells elèctrics, també serveix per incloure les reparacions, però les reparacions augmentaran el cost. Important, no ho cobreixen tot. O hem de veure si això ho incorpora o contempla el contracte. Llavors, quan acostumen a costar? Entre 120 i 150 euros anuals, després d'IVA. Llavors, què us volem comentar? Doncs us volem comentar i compartir, fer una reflexió, no? Què és obligatori i què és recomanable? Doncs obligatori, inspecció tècnica obligatòria, que és cada 5 anys, on es revisa una correcta combustió, l'estanqueïtat dels sistemes, condicions de pressió de les calderes, bàsicament. No ho arreglen, ha de venir un tècnic, val? A part, si hi ha alguna cosa que no funciona, doncs s'hauria de pagar de més. Però aquest servei de revisió costaria entre 50 i 60 euros, el de 5 anys. Val? I sempre es cobra a través dels rebuts, bàsicament de gas, en aquest cas. Però bueno, ja, quan fem la sessió de gas ja ho mirarem amb deteniment. I és molt recomanable la inspecció tècnica del SAT, val? Per tots aquells aparells que tinguem, el servei d'assistència tècnica. Si tenim gas cada entre 1 i 2 anys, si tenim gasoil cada any, fer revisions, important, i recordar que els 2 primers anys hi ha garantia, és a dir, si li passa alguna cosa, doncs truquem al servei i a la garantia del producte que ens vinguin a solucionar-ho. I no recomanem la inspecció de tècnica només per aigua calenta sanitària. Si tenim una caldera només d'ACS, on ens escalfa només aigua i no ens dona, no ens aporta climatització, doncs simplement quan s'espatlla doncs truquem un tècnic i es repara, un tècnic de referència o el mateix SAT, val, de l'aparell de la caldera. Doncs en cas de voler un servei de manteniment, sempre es recomana contractar l'empresa de la caldera. Sol·licitar una neteja també es pot, no? Sol·licitar neteges periòdiques a un tècnic de referència i treure serveis com Servielèctric o Serviogar, que acostumen a ser, no acostumen a servir, a sortir a compte. Després tindríem el lloguer del comptador, el que és, com hem dit, de la distribuïdora, de distribució, té un preu de 0,02663. Hem vist factures que cobren més. Per tant, truqueu i pregunteu per què us estan cobrant de més. En principi, tots els comptadors de Sant Feliu, si són els mateixos de fins a 15 quilowatts, que normalment als llars doncs, tenim entre 2,5 i 6 euros, ai, 6 quilowatts com a molt de potència contractada, són els mateixos comptadors, inclús per comerç o petita pimes, val? Que arribin fins a 15 quilowatts, doncs són els mateixos comptadors. Al mes seria 0,97 euros al mes i a l'any uns 11,76. I alternatives, doncs sí, el podríem comprar, però no surt a compte perquè costa al voltant d'uns 100-120 euros i s'arribaria a amortitzar 9 anys. I això comptant que no s'espatllin ni passi res, tot seria el nostre compte. Llavors, no recomanem comprar comptador. I finalment, veurem l'impost d'electricitat, l'impost que és aquest impost. Doncs, l'origen està, o sigui, el propòsit d'aquest impost es va crear per ajuts a la mineria del carbó, val? Ja des de fa molts anys que es va crear aquest impost i llavors què passa? Que servia per compensar l'eliminació del recàrrec que s'aplicava prèviament. Val? Es va decidir utilitzar, aplicar aquest impost, però a l'estat espanyol cada cop es fa servir menys carbó nacional i menys mines queden obertes. Val? Llavors, però el 2018 hem trobat dades que es va arribar a recaptar fins a 1.300 milions d'euros anuals d'aquest impost elèctric, val? De tots els punts de subministrament. I cal sumar també, com que se li aplica l'IVA, també s'extreien 270 milions sobre aquest recàrrec. Val? Llavors, és una quantitat molt elevada.
I, finalment, tenim l'IVA, no? Que l'IVA, hi ha tres tipus d'IVAs. Hi ha l'IVA superreduït, que és del 4%, perquè són d'aquelles coses que no en parlem gaire, no acostumen a sortir en temes de conversa, però són molt importants veure i determinar quins productes se'ls aplica un IVA superreduït, que seria del 4%, a menjar. Menjar bàsic, doncs, s'entén, però ja quan anem a llibres, revistes, diaris, quaderns, dubtem una mica, no? Si són tan, tan imprescindibles, són molt útils i són molt necessaris, està clar, eh? Però, bueno, podem comparar que és aquí es requeriria debat, no? I serien molt interessants, doncs, converses i debats sobre quin IVA aplicar a cada servei, però també tenim les medicines, el reduït, transport, que entren al transport, aigua, hostaleria, esdeveniments esportius, resta d'aliments, ulleres, reparació d'edificis, residus, això se li aplica un IVA del 10%, i un IVA general que estaria cine, teatre, cotxes, tabac, alcohol, gasolina, que contamina molt, i s'entén, no?, que se li apliqui un IVA general, però pels subministraments bàsics principals, doncs hauríem de veure si realment aquest IVA és l'adequat. A debatre. O... No? Molt bé. Doncs, bueno, abans dels agraïments, fem l'última revisió. Aquest full de càlcul ja no ens dona temps, però aquí, aquesta fulla de càlcul, doncs el que us proposem és que munteu la vostra pròpia factura. Intentaré penjar-ho, veure si hi ha possibilitats de penjar-ho al bloc del Connecta't, dels assessoraments virtuals, us enviarem aquest document i aquí doncs, us proposem que munteu la vostra factura i que us doni el resultat corresponent. Llavors, heu de determinar tot el que hem estat explicant durant avui. Heu de veure doncs, la factura, quants dies ens facturen, val? Sempre modificar les caselles en gris. Val? El preu de potència que tenim a la factura, la potència contractada, tot això són dades que hauríem de poder detectar. I després aniríem a l'energia. Si tenim una tarifa 2.0A o 2.1A, doncs apliquem el preu corresponent, no?, el que veiem a la factura, i l'energia utilitzada per al període. Val? Si tinguéssim dos períodes amb la discriminació horària, doncs intentar veure quan sortiria la factura per cada període. Val? Aquí tenim el PU, el període car, podeu aplicar el preu que vulgueu, val? I l'energia utilitzada a aquell període. Aquí hem dit que 50 kWh pel període 1 és 50, però podeu posar el que tingueu a les vostres factures. Val? Intenteu fer aquest exercici i a veure si us dona. Us hauria de donar, si teniu una tarifa 2.0 o 2.1A, aquí aquest cost seria el que us hauria de sortir. Val? Ja es contempla doncs, l'impost d'electricitat, es calcula directament, val? Que ho indiquem aquí, en aquest apartat. Val? Aquí es calcula el preu del lloguer. Val? I podeu veure les equacions que hi ha a cada casella que no heu de canviar. Val? Aquí, per exemple, es multiplica el preu de l'energia per l'energia utilitzada, el mateix per el període 1, el mateix pel període 2, el cost del lloguer del comptador, que és el preu del lloguer per dia multiplicat pel número de dies. Intenteu fer i bueno, si teniu serveis de manteniment, veure si podeu detectar quin preu us cobra el servei de manteniment, doncs intentar afegir-lo aquí, euros al dia, està marcat en euros al dia. Llavors, aquí el que es faria, o sigui, si us ho donen amb un altre... Si teniu problemes per veure, per determinar com incloure aquí el servei de manteniment, ens ho pregunteu, val? I ho intentarem resoldre els propers dies. I altres càrrecs que es puguin gestionar a través d'un preu d'euros al dia,
Pot ser que us surti... Si us donen un cost final de manteniment, per exemple, us donen servei Endesa X, per exemple, 13 euros, m'ho invento, eh? Llavors, el que heu de fer és, d'aquests 13 euros, dividir-los per als dies que teniu de facturació, val? Ho hauríeu posat inclús aquí. Llavors, aquí ens sortiria aquesta quantitat. Euros, partit, dia. Llavors, si feu aquest càlcul, no?, que és dividir els euros del cost del servei de manteniment pels dies facturats, llavors podem obtenir els euros dia. Els podríem... Llavors, aquí posaríem 0,4, 6, 4, 2, 8... Bueno, que posem 4 o 5 decimals ja va bé, eh? Llavors, aquí ja ens faria el càlcul directament, tant per tarifa d'un sol període com per tarifa de discriminació horària. Val? Si bé el deixem a 0 i aneu provant, experimentant. I altres càrrecs. Val? En cas que tingueu, per exemple, el bo social, com per exemple feia Som Energia, que aquí doncs ens feia, o sigui, ens cobrava... El que fan la resta de comercialitzadors, això ho fa Som Energia perquè volia visibilitzar, no?, que a partir del Real Decret 7/2016 obligava les comercialitzadores a cobrar, o sigui, cobrar el bo social per nombre de contractes que tenen cada comercialitzadora. I llavors Som Energia va voler mostrar-ho a la factura i va voler establir-ho a partir d'un preu diari, 0,01 dies. Llavors, això ho podríem indicar altres conceptes. Val? El 0,01 euros per dia ho podríem posar a altres càrrecs, 0,01, i ens sortiria cost de càrrecs. Val? A altres, això hauria de sortir... Altres càrrecs aquí també. Ho deixarem tot ben... Igual faltava alguna modificació, però ara ja està tot. Val. O sigui, aquí no heu de canviar, en principi no heu de canviar res. O sigui, bueno, el que hem dit, en cas de que tingueu, val, podeu aplicar aquí. I com a dada d'informació d'interès, doncs el lloguer de comptador, el que ens haurien de cobrar, i vale. El lloguer de comptador... Ah, vale. Aquí, informació d'interès. Per què he posat després d'IVA? O sigui, aquí el que es té en compte, doncs això, després d'impost. Després d'impostos, que en principi el lloguer de comptador només s'aplica a l'IVA. L'impost elèctric no s'aplica al lloguer de comptador. És una informació que no havíem comentat. I els serveis de manteniment habituals tampoc s'aplica... se li aplica l'impost elèctric, només se li aplica l'IVA. I això ja està tot calculat. Llavors, ho podem modificar, ho deixarem en gris per recordar que són dades que podem manipular i modificar. Val? Però les que queden en blanc no les toqueu perquè hi ha equacions i seran importants per a l'hora de fer càlculs i trobar el cost final de la factura. Val? Bueno, doncs ara ja sí. Moltes gràcies. Hem realitzat aquesta sessió d'avui gràcies a les formacions que hem tingut i a les videoformacions, no?, que va fer Manel Rivero d'Intiam Ruai. Ho podeu trobar a YouTube, assessorament energètic. És molt interessant veure també la informació que porta en Manel. I si podeu i voleu, doncs aneu a la sessió de YouTube, poseu Rubí Brilla i ho trobareu fàcilment. I bé, moltíssimes gràcies per tot. Gràcies per la vostra atenció i esperem que hagueu entès moltes de les coses que hem pogut realitzar a la sessió d'avui. Moltíssimes gràcies. Envieu-nos, escriviu-nos, correu, si heu pogut descarregar els documents, si heu tingut facilitat d'accés, de modificar, d'experimentar, de trobar totes aquelles dades que us hem anat comentant. I esperem veure-us a les properes sessions.
Intentarem crear espais col·lectius, d'assessorament col·lectiu, on les persones amb experiència, que han tingut altres experiències, puguin compartir-la i ajudar les persones que estan patint algun problema o tenen algun conflicte actualment. Moltíssimes gràcies i continuem en connexió a l'estalvi energètic. Moltíssimes gràcies. A reveure.